aquesta disciplina hem fet des de la part més, o sigui, la tècnica més tradicional, que serien els apunts al natural, allò que agafaven en aquarela o en dibuix o el que sigui, i per tant hem posat la paleta del pintor, en aquest cas del Lluís Bru, que era ceramista, però també teníem la part més novedosa, que és la càmera fotogràfica. Aquesta càmera pertany al Domènec Muntaner, l'arquitecte, que vam descobrir fa uns anys que, a més d'haver fet fotografies d'edificis, també fes fotografies de flors. I aquestes flors les vaig identificar amb els seus edificis. Per tant, una relació directa que agafava la mostra. És superxulo, sí. Perquè és una cosa que no es troba en cap altre lloc. O sigui, no he trobat cap arquitecte que hagi fet el mateix. Entre el Palau de la Música, el Castell dels Tres Dragons, l'Hospital de Sant Pau estan fent l'estudi i la Casa Llum Morella són així. O sigui, l'etapa plural del Domènec Muntaner hi és. I perquè no m'he posat a mirar a Reus, però a Reus també amb el Pere Mata i la Casa Navas també trobarien. És molt maco. D'això es va fer una exposició al Canet fa uns anys i ho explicava. I aquí tenim la reproducció, perquè les plaques eren plaques de vidre, i clar, eren de 18 per 24 centímetres, o sigui, una cosa exagerada. I aquí hem fet la reproducció perquè, clar, és que no es poden exposar, aquelles plaques. Però en canvi la càmera sí que s'ha restaurat, és l'original. Molt maca. Sí, la va comprar a París, va tenir tres càmeres o així. Sí, la paleta també és original i això és una reproducció. Sí, ja, si no, o el millor és l'original. Sí, mira, crec que és l'original, perquè hem fet algun cop en tota la reproducció. Llavors aquí la tenim com l'artista canta i a més tenien un altre sistema, que eren els mètodes d'ornamentació. Uns llibres que provenien generalment de França i que ja explicava, en aquest cas és un artista francès, que explica com aplicar un llibre que es diu l'estudi de la planta, com aplicar aquella planta a les diferents arts decoratives. Perquè clar, el modernisme està tot ple de decoració. No només és un quadre, sinó tot allò que envolta un edifici a l'exterior i a l'interior. I aquest llibre és una preciositat, és un facsímil, però que es reprodueix molt bé. Ara perquè estem amb això del coronavirus, però abans ho deixem que la gent fullegeix, fins i tot les taques les reprodueixen, aquestes que surten dels llibres antics. Sí, és molt maco, sí, l'ha fet molt bé. I en aquest panel de procés creatiu de la Villaraca hem agafat una planta d'aquestes silvestres de la Villaraca i fem el procés. Com a partir de la planta natural, els artistes podien capturar els seus estudis, també tenien mètodes com aquest d'aquí, i un cop ja tenien això, el que feien era un dibuix a escala reduïda. És a dir, si volem una peça molt gran, l'anem a fer en petitó a veure com és, com ens queda. Ho fem després a escala arquitectònica, és a dir, una escala real, i finalment ja tenim la peça final. Per tant, és un procés que ens permet veure el que feien. Bé, hem fet aquesta, però podem fer panels i panels del que volguéssim, perquè vam provar que ens n'anava bé per la peça, que és molt maca. Llavors, aquest primer àmbit també es complementa amb una idea del repertori vegetal. Aquest també el teniu a la pàgina web de Fructificació, que és un quadern que vam fer un experiment amb uns nois i noies d'un batxillerat artístic, que els vam dir, com si fossin artistes modernistes, tenia la fotografia, per exemple, aquesta del lliri d'aigua, i li deien que fes un dibuix d'aquesta planta. I a més vam introduir una sèrie de dades sobre qüestions científiques, els usos que els donava en aquests moments i el simbolisme, perquè el simbolisme d'això és el que entrem allà. Aquesta només era ornamental, però hi ha d'altres que es feien perfums, es feien medicaments, es feien sols resolucions de tot tipus, no? Culinàries també, per exemple. Però el lliri d'aigua, com que surt a l'almaig, el mes de Maria, que és el tema del lliri. Que es posa a l'església. Exacte. De fet, de lliris es miren uns quants i el que és així més vinculat a Maria és el que posi com si tinguessis una... Ara no t'explicaria bé, però aquest, bueno, el lliri d'aigua perquè sempre surt al costat de l'aigua, però sí, el lliri com a costura de l'idea de virginitat i de... Sí, de puresa. Sí. D'aquí tots els lliris els agafen com a tal. I llavors ara també per aquí. Crec que es pot fer un repau, perquè clar, és que aquesta exposició estava pensada per ser tot tàctil, per tant poder tocar, això són reproduccions, però poder-les tocar amb el relleu, poder olorar, poder tocar la planta, que és de plàstic. Què passa per clar, si ens posem ja davant?
després, com passen totes les botigues. Jo en Procicat no sé si he aixecat ja la restricció, perquè estava, o sigui, en principi estava tot prohibit. Ara no sé dir-ho, si a l'aixecar l'estat d'alarma... I de fet, m'estranya que estigui la perspectiva. Per això ho dic, no? No sé dir, ahir ho deia. Ara m'he quedat així. Clar, tu que vull. Podem fer la consulta, jo crec que els meus dubtes. Però sols en aquestes taules està pensada per ensenyar com es fa el procés de la tècnica i hem agafat les que són més propers del modernisme. Aquests vídeos que estan molt bé, que són molt il·lustratius, que van molt ràpida d'explicar. Estan genials. Aquí va ser la meva companya d'exposició que es pot treballar molt bé i va tenir col·laboradors que van... No sé si és que realment està aquí. Perquè va ser una... L'encert podria explicar de manera molt ràpida com es treballen aquestes tècniques. Que fins i tot amb gent especialista en qüestions de modernisme em s'ha facilitat però és complicat a base d'entendre. Llavors és com si fos una cuina. Deia d'una cuina. Tenim els ingredients i tenim el procés com s'ha de fer. Llavors aquí amb publicitat a l'època i una breu explicació. I també l'idea de tocar, de poder tocar el màxim possible amb aquests materials. Llavors, bueno, anem explicant que els codets que són els mateixos que després veurem representats en aquestes peces. És a dir, que no estan per la solta, sinó que és hidròlic, amb una molt de moda. Per 4 minuts com a molt ja tens el que hem fet. I llavors és el... és maco d'entendre, no? Perquè de vegades penses d'una manera i després quan veus com es treballa dius, doncs no ho sabia, que és per allà d'aquesta... Això la Marta, això la Marta t'ho hauria de respondre, perquè jo que dic, i preguntes a la Marta, jo t'ho diria, però sí que clar, ara veig com alguna espècie de... Sí, jo entenc que el mosaic humà el que es feia era directe, és a dir, no com a estrellet, sinó al revés, saps? Posaves les peces al revés i després feies el... i ho agafaves, i per tant no et quedava així clar, sinó que et quedava com mosaic. A més, encara sé, no, es feia el revés per aquest, aquesta és la part de la Marta, jo de veritat també la tècnica, perquè ella és especialista en mosaic, llavors ella és especialista en mosaic i la tècnica jo no acabo de poder-ho explicar. Però fer-hi que fes-hi. I fas que ella t'ho explica en un moment, i a més, perquè ja dic, ella és especialista precisament en mosaic. Si fos una altra tècnica et diria, mira, doncs dirigis a una altra persona, però ella en el tema de mosaic. I jo també crec que és per què el que tu deies, que ha de ser la part del procés que s'anava apuntant les peces. També és una... són aquestes coses que quan s'entenen, quan es veuen, perquè de vegades tu pots explicar i la gent es queda amb la idea del mosaic i ja està. Però sí, doncs digue-li, escriu-vos i a l'hora que ja t'explica en un moment, perquè ho té per la mà. I llavors això és la resta.